Bona vesprada. Tenim així a molts membres del col·lectiu de Yayo Flautes de València. Jo crec que se podria dir que alguns ja sou cares quasi famoses, perquè apareixeu en molts diaris, heu aparegut en molts diaris, en moltes telenotícies, vull dir, sou cares ben visibles. Ells, des que van néixer dins de la... Si m'equivoque, me rectifiques, dins de l'assemblea dels moviments de l'assemblea del 15M, estan presents en totes les manifestacions, a més estan presents de manera molt visible en totes les manifestacions que consideren que defensen una causa justa. Sou tots jubilats i pensionistes, és així, no? Sí, sí. Ells funcionen també de forma assembleària, a més són autosuficients i per tant independents. I bé, ells abans de parlar de les pensions explicaran un poquet qui són, què fan, com s'organitzen, però a mi m'agradaria llegir perquè m'ha agradat la presentació que feu en la vostra pàgina web, com se definiu a vosaltres mateixos, perquè pense que és molt il·lustratiu del que sou i del que representeu. Vaig a llegir-ho i ja comencem. Diuen, som de la generació que va lluitar i aconseguir una vida millor per als seus fills i filles. Ara estan posant el futur dels nostres fills i nets en perill. Estem orgullosos de la resposta social i de l'empenta que estan mostrant les noves generacions en la lluita per una democràcia digna d'aquest nom i per la justícia social, contra els banquers i els polítics còmplices. Estem al seu costat, de sentiment, a les assemblees de barri i també a l'acció. Si volen desqualificar la seva valentia anomenant-nos perroflautes, a nosaltres ens poden anomenar yayoflautes. Benvinguts i... Molt bé, ens ha tocat a nosaltres la companya francesa, Marie-François. Benvinguda. Lo entiendo, pero no lo hablo. ¿Hablo castellano entonces? No, lo entiendo. Ah, va. Que ya es mucho. Parle valencià o castellà? Sí, chilla, pero no te lo digo. Si parlen valencià o en castellà, entén tot el món el valencià? Sí. Aleshores anem a parlar en valencià. Bé, dia que la companya és una militant també jubilada, francesa, una professora molt preparada, tota la vida està treballant en la cultura i vaig explicar un poquet el que som els yayoflautes i me vaig alçar perquè preferís que me singa tot el món. És que com són yayos alguns duen aparatet i tot, però no fallen, estan al carrer tot el dia lluitant. Bé, nosaltres quan vàrem veure los del 15M eixir al carrer i que despertaven la consciència als problemes socials i també a la política, que guarda una gran relació en tot. Política és tot. No hi ha tema social que no siga polític, tot és política. Quan varen veure aquests xavals que per primera vegada que havien viscut molt bé perquè els havien donat tot el que nosaltres no havíem tingut i ho havien donat a ells, perquè no tinguin que patir per el que nosaltres havíem patit. Jo m'he anat d'Espanya als 17 anys a França en un passaport fals, fugint de la policia, però allí em vaig trobar molta gent que se n'havia anat en la maleta de cartó per poder minxar i enviar diners així pel milagro espanyol. El milagro espanyol de Franco no va ser més que 100 milions d'immigrants enviant divises a Espanya. Això és el milagro de Franco. I quan varen veure aquests joves que anaven a tindre que patir el mateix que nosaltres, diguérem, estos no saben de què va. Franco va aguantar 45 anys en una dictadura, no deixava parlar, ens va matar de fam, encara que molta gent ara diu que si vivíem molt bé com Franco. Però la realitat és això. Fins als anys 70 ja, al final dels 60, que la construcció va arrencar un poquet en les divises, Europa va obrint la mà, i perquè van estar bloquejats molts anys, això se'n van ser molt durs. Però van veure que aquests joves s'equivocaven, que pensaven que en unes sentades en les places i de més, en un debat que nosaltres estiguérem allà, tenien debat molt interessant, tocar en la cultura, tocar en la ideologia, tocar en la política, tocar en la religió. Això va ser una càtedra que me recordava a mi molt l'antiga Grècia de Pericles, parlant en aquestes places on tot el món parlava de tot
i podia llegir el tema on va néixer la democràcia. I me'n recordava molt això, aquelles àgores on se parlava de tot, de l'antiga Grècia. I jo vaig pensar, això sí és democràcia, no el que ens diuen que és democràcia, que no ho és. Però també pensàrem, i no van ser nosaltres, van ser en Barcelona, perquè és on va néixer el moviment de Llagoflautes, que nosaltres que sabíem lo dur que anava a ser, tenien que estar ahí en ells. Si ells fallaven, continuar la lluita. Els de Barcelona muntaren els Llagoflautes, van ser els primers, ara ells començaven a fer en televisió, a ocupar, a fer el que ells diuen trastalls, i nosaltres també, i els van veure en la tele i digueren, això és el camí. Democràcia és això també, protestar, pressionar als polítics perquè complisquen en el poble, perquè no enganyen i perquè no roben. I se crearen maximalistes també. Avui en dia n'hi ha Llagoflautes quasi tot Espanya. Estem coordinats, fent accions a nivell nacional, però ara en novembre tenim una a nivell nacional per el tema de les pensions, del que venim a parlar així, i estem coordinats, però també fent trastalls nostres, que se decidís tot en l'assemblea. Per exemple, des de fa un any estem en la porta de l'Ajuntament de València fent el que nosaltres diguem el lunes al sol. Som uns 200 iaios. No venen mai més de 50 o 60 a les coses, a les concentracions, perquè l'un té metge, l'altre té que dur el net a l'escola, l'altre... Alguns han tingut que ficar a treballar per donar-li a mitjar als nets i a les filles separades que l'han hipotecat a la casa i l'han llevat. Bueno, n'hi ha situacions increïbles, però sempre són 50. I tots els dilluns se fiquem en la porta de l'Ajuntament, davant de la Rita, de 6 a 7 de la vesprada en pancartes, li diguem el que són, no s'enfaden perquè saben que són això, que no ens roben les pensions, que són uns embusters, mentiders, que a més roben a muntó, i ahí estem ja va un any. Ara anem a celebrar el dia 30 en una festeta el primer any de los lunes al sol. Ja van fer una festa a tots els Llagoflautes de tota Espanya que se juntaren així en València per l'aniversari, primer aniversari dels Llagoflautes. I van fer una festa, vingueren de Múrcia, vingueren de Castelló, de Barcelona, de Madrid, i van fer un escratx al bisbe, quan volien impedir ja la llei Gallardón, que les dones no puguen avortar, que si no sé què, que si no sé quan, i li van fer un escratx allí dient-les los curas los rosarios y menos rosario, no te metas, tú ocúpate de tus rosarios y deja nuestros horarios, o algo así, la pancarta que hacen en l'ordre. Nosaltres fem les pancartes, tenim una hucha i s'autofinanciem ficant diners, en los lunes al sol un fica €1, l'altre fica... Tot s'ho paguem nosaltres, no tenim res a veure en cap partit polític, en cap sindicat, en cap organització. Som un moviment transversal. Ideològicament som d'esquerres, perquè és evident que nosaltres no eixim al carrer a defensar a Botín. El que eixim a defensar és al poble, als treballadors, a aquestes classes mitges que estan desapareixent, i això és esquerra. No ens equivoquem que el ric és de dretes i el pobre és d'esquerra. I si n'hi ha algun pobre que és de dretes, prou problema té ell, s'ha equivocat. Perquè n'hi ha una cosa que en el meu Facebook venia l'altre dia i dice, si un banquero y un obrero votan lo mismo, uno de los dos se ha equivocado. Y desde luego no es el banquero. A ver, Botín, jo estic segur que no vota Esquerra Unida. Ni PSOE tampoc, que aquest ho molt bé en ells. I bueno, i ahí estem. Nosaltres som poquets. Les trastalls que fem, què és el que fem? El dilluns tenim un altre. Este mes tenim un calendari, mire, vaig a llegir per damunt, perquè la marxa que duguem ni els joves la podrien dur. El deber és que tenim temps, tot ho fem pacíficament, sense violència, amb molt de respecte, però fent trastalls. Bueno, el viernes 18 tinguérem asamblea, 19, manifestación mañana contra la pobreza a las 6 de la tarde, el día 21 travesura, no dic on és perquè si no ens estarà esperant la policia, el miércoles 23 marcha contra el desempleo y la precariedad, el jueves 24 manifestación
por la huelga de la enseñanza. El domingo 27, fiesta solidaria en el parque de Benicalar, estem donant, hi ha una agrupació que està donant de menjar a 40 famílies i anem a fer una festa on venen cantautors valencians, ve Paco Muñoz i molta gent més, i fem una festa i mos criden de tot arreu, allà i flautes. I anem a fer bocates, anem a ajudar-los a la festa, a lo que faci falta. Tot el món, a vegades no podem anar a tots. El miércoles 30, això sí és una festa. En Benizanó fem unes paelletes, toquem un acordeó, ballem i passem un dia jugant a les cartes, ballant i disfrutant, que n'hi ha temps per tot. N'hi ha que fer-ho tot. El jueves 31, Quart de Poblet, n'hi ha una escola en Quart de Poblet de minusvàlid i que li ensenya a la xiqueta a treballar i demés, i estan 6 mesos sin passar-li la subvenció la Generalitat. Ni paguen els professors, ni paguen el centre, ni paguen res. I estem ajudant-los també en aquesta lluita. I així n'anem. No parem. I a molts llocs no podem anar perquè diem no. Nosaltres tenim, que ho deia a l'assemblea, tenim un pòster on hi ha una iaia flauta que se lleva la camisa i baix està el traje de Superman. I jo li dic que això és una foto, que no és de veure, que no són Superman, no podem estar en tot arreu. Què és el que fem nosaltres? Se fiquem en una conselleria, quedem en un lloc proper d'una conselleria, d'un banc, si és un banc el que anem a fer, i els xalecos els duguem amagats. Anem entrant al banc, han ocupat Bankia per lo de les preferents, també han estat en les preferents, els de Barcelona se tancaren en l'ambaixada d'Alemanya per protestar contra la Merkel, s'han tancat en sanitat, en l'ensenyament. L'última que han fet han sigut en la Conselleria d'Ensenyament i Cultura, enfront de l'antiga FED, allà en Campanar. El que fem és entrem de 2 en 2 o de 3 en 3 i s'esperem ahí, quan estem tots en el hall, fem una senyal, se fiquem els xalecos, traguem l'escrit, que sempre duguem un escrit i exigim que mos reben el conseller o el que siga, que és el que fan el dilluns, i no mos deixen, ens lleven el segurate, mos volen tirar, es comencen a espentar un poquet, nosotros venimos, somos, esto es democracia, queremos ver a nuestro político, a la alcaldesa o a que siga, y bueno, pues mientras esa pelea està ahí i uno va a registrar, però si no mos dicen, va a registrar el document, a registre, un de nosaltres o una, pues està llegint en veu alta. Tota la gent, inclús de les oficines, moltes vegades ixen de les oficines els treballadors, mos escolten i se veu, per exemple, quan estiguem en la Conselleria de Sanitat, que les oficines estan dalt, n'hi ha com un, no sé si alguns han estat, pues dalt n'hi ha com un balconades, i totes les oficines estaven en les balconades miramos y cuando acabarem el manifiesto aplaudimos. En la ciutat de la justícia lo que pasa es que la Guàrdia Civil se fica molt xula i a mitad de manifest pues mos tragué la Guàrdia Civil per la força. També ocuparen la ciutat de la justícia protestant per les noves tasses, perquè la justícia gratuïta, com diu la Constitució, això s'ha acabat. La Constitució, esto se l'han passat, jo avui m'ha ficat este matí a llegir-la un poquet. Si en la Constitució està marcat que la sanitat té que ser pública, com l'estan privatitzant? Si diu, l'article de la Constitució 14 diu que té que ser sanitat pública. Bueno, se l'estan passant, només parlen de la Constitució quan les interessa. I bueno, ahí estem, perquè nosaltres diem des del principi, com els joves del 15M, que això no era una crisi. Això és començar con la Lehman Brothers, una estafa bancària en Estats Units, l'escampar els bonos basura, això que va fer, va escampar tot el sistema bancari, que ningú sap encara el que tiraren de paperets, els bancs s'arruïnaren, així damunt és que vingué lo de la crisi de la ratxola i no va agafar tot. I va haver una data que és important tindre en compte, i un fet, és que damunt en este país se ficaren d'acord, i aquesta Constitució que ens diuen que no se pot canviar, ni la llei sàlica per Borbons, això no se pot canviar, la Constitució és intocable, no se pot tocar, això no se canvia. Però resulta que un bon dia se fiquen d'acord. Zapatero, que estava governant, i Rajoy, per una truca de la Merkel i l'Obama, se fiquen d'acord, i en 24 hores ens canvien la Constitució, que havia estat votat en referèndum, perquè el deute espanyol, privat, passe a ser públic, és a dir, que passe a que el paguem nosaltres. Perquè nosaltres no hem viscut
per damunt de les nostres possibilitats. D'això res, Algú haurà viscut, nosaltres no. Perquè el que se va comprar una casa que després no l'ha pogut pagar, que no és viure per damunt de les seves possibilitats, una casa diu la Constitució que tenim que tindre-la. Com el govern si no fa cases, com en Alemanya o en França o en Inglaterra, pues se tenen que comprar. Pues ara ja no la tenen perquè el banc li ha llevat les cases perquè no podien pagar. Però ells se ficaren d'acord en una nit per modificar l'article 135 de la Constitució. I diu que els primers diners de l'Estat, els primers diners que tinga la caixa de l'Estat, és per pagar el deute que tenen els bancs privats. És a dir, els francesos, els holandesos i els alemans. Si el que queda d'ahí és per ensenyament, és per sanitat, és per col·le, per neteja, per tot això. Només n'hi ha dues coses que per ara no han tocat. És l'exèrcit i l'església. I la policia. Mira, avui han aprovat 6 milions més per comprar-li bombetes per a la policia. No sé si esperen una revolució o què, però 6 milions d'euros. I aquests 3 pressupostos no s'han tocat. Tot el demés, totes aquestes retallades són perquè el deute de 3 bilions d'euros, 3 bilions, se té que pagar. El dèficit espanyol en aquest moment s'ha passat al 94%, el dèficit públic al 94 o 96%. És dir, que això nosaltres pensem que no se pot pagar. Si no n'hi ha una quita, això no se pot pagar. Perquè, clar, ha hagut una recessió, s'ha perdut empleo. Al perdre empleo, les nostres pensions perillen. I ara explicaré per què. Si no n'hi ha recaudació, no n'hi ha diners per pagar les pensions, ni la sanitat, ni les escoles, perquè hi ha que pagar el deute. Tot el mas que té Espanya és el deute que hi ha que pagar. I qui l'ha fet? Doncs no nosaltres, els treballadors, ni les classes mitges. Aquells que se ficaren perquè es votaren en un aeroport on no tocava, com el de Castelló per les cigüenyes, o el de Ciudad Real, bueno, ara el venen per 10 euros, pense que l'han ficat en venda, quan va costar 300. Totes aquestes autovies que han fet autopistes de peatge privats que no va ningú i també les volen vendre, i totes les barbaritats que han fet, incluint també lo de la plataforma esta per gas de Castelló, que ara resulta que hi ha que pagar-li al Florentino 1.700 milions d'euros per la plataforma. Le tenim que pagar nosaltres, que estem aquí. Home, entonces on està la gestió privada? Això és una empresa privada. Si no van fer les proves que tenien que fer i ara n'hi ha una falla, si les ha incidit mal el fallo, tindran que pagar ells a 1.700 milions, no? L'Estat, el Suprem ha dit ja avui que l'Estat li té que compensar a Florentino, que és l'amo de la plataforma, 1.700 milions d'euros. I així va tot en aquest país. I en un país on la gent, i desgraciadament jo tinc un gran reproche a la majoria dels iaios, perquè aquests centres de jubilats que han fet als iaios, els han fet centres, jo penso que per idiotitzar-los. Perquè ja tens per jugar al tute, per veure corredors de bous, per veure partits de futbol i per pensar. Els majors són majors, però ni som idiotes, i això funciona. Això funciona fins a que un se mor. I si no el fa funcionar és quan s'atrofia. Y cuando pensemos que no sirve para nada, ¿qué vamos a hacer? Todos roban, a mí déjame que estoy viendo el fútbol, a mí déjame que hay partido. Yo me quedé, a un home l'altre dia li vaig dir, mire, a un major, en la qual vaig dir, mire, vostè no és un home, vostè és un tros de carne en pates. Perquè, hòstia, nada sirve para nada, yo no sé de nada, yo no sé... Se pot llegir, se pot viatjar, se poden fer moltes coses. Bueno, i ara, m'estic enrotllant, vull parlar de les pensions, que és una de les coses que nosaltres estem per ahir per els pobles explicant. Sistema de pensions espanyol és un sistema, n'hi ha una part que és dels imports de l'Estat, que són les no contributives, que ixen de les arques de l'Estat. I en acabant estan les contributives, dels que han pagat una cotització i se calcula, fins ara ve la reforma greu, se calcula, per tindre el 100% de la jubilació hi ha que haver cotitzat 35 anys, per tindre el 100%. Si tens el 30 ja te lleven un percentatge, si tens 15 anys, per la mínima 15 anys, per la mínima. Se calcula com? Se calculava els salaris acumulats dels últims 15 anys, que són 180 mensualitats, pense,
dividir per 14, perquè quisqueren 14 pagues. I això és el que li quedava a les contributives. Bueno, pues ara això no va ser així. Ara se va calcular en 25 anys. Més anys, menys diners. Al dividir per més anys, menys diners. Menys és menys, hi ha qui diu que no ho entenc. I les altres, i passa a 68 anys. I hi ha que tindre 38 anys de cotització i jubilar-se als 68 anys. Però damunt, n'hi havia una cosa que els polítics pareixia que s'havien ficat d'acord, perquè quan se disputaven ja des de la UCD el vot del Yayo, si votas a Suárez te darán aumento las pensiones, parecía que nos pagaba, yo es que la pensión no me la regalan ni la pensión la cobren perquè han cotitzat, i en este país el que treballa cotitza perquè ja està jubilat i és el sistema que tenim, no s'acumula en un calaix per després tenir el diner nostre, no, els que treballen, els que estan treballant ara ens estan pagant a nosaltres les pensions, les no contributives no, i sent d'un altre pressupost. Bueno, pues resulta que s'havien ficat d'acord perquè la pagueta, la revisió salarial fora en una pagueta que nos daban en Chener, que havia hagut en l'any anterior. Un 2% d'IPC ens augmentaven l'IPC automàtic, perquè no n'hi haguera polèmica que si les pensions les paga el PSOE o les paga el PP o Aliança Popular. Això estava clar, venia el mes de Chener, inflació passada, 1,9 d'augment. Això s'ha acabat, ja s'ha acabat l'any passat. Nosaltres farem demandes perquè o havien fet la llei en desembre i nosaltres diem, no, la llei no tiene carácter retroactivo, per tant mos deveu 11 mesos. I molts de nosaltres farem demandes reclamant el 1,9 que mos robaren ja, del 2012. Però ara el que van a fer és donar-nos el 0,25%. No se diu si a tots el 0,25 o damunt serà a les menys de 700 euros el 0,35 i els de 1.000 euros ja per quedar el res, no se sap. Encara no han dit si va ser a tot el món o de totes les maneres. El 0,25 ens van a robar més d'un 2%, perquè si ha hagut estos anys passats estan havent un 2,9% d'inflació. Si te donen el 0,25 t'estan robant un 2,50 o 2 en 10 anys per no sé, el 10% de salari. I en les pensions que n'hi ha en aquest país, perquè jo tinc així les pensions, i més del 50% cobren pensions de menys de 700 euros. Més del 50%. I no parle de les que n'hi ha de 180 euros, de 300 euros, de 250 euros. O sigui, n'hi ha pensions verdaderament de pena, que si en 10 anys o en 5 anys van a perdre el 10 o el 15%, se calcula que se va perdre un 10% en 10 o 12 anys. I això és el que ve. Però damunt, el 0,25 és ara, però el que tenen previst és que les pensions es van a valorar en funció d'una comissió d'expertos que valoraran quants anys de l'esperança de vida. Estos acabarán dient com el ministre japonès que va dir es que no se me mueren, que no tenía prou diners para pagar, es que no se mueren los viejos. Van a acabar dient-lo. Ja n'he començat, perquè en el medicamentazo, que ha sigut una altra manera de baixar-nos les pensions, perquè el medicamentazo no és de ver el que diuen és que paguen el 10%, no, és que 450 medicaments que teníem en la Seguretat Social són privats i paguem el 100%. I jo veig a la gent major que va a la farmàcia i quan li diu la farmacèutica 32 euros, és que este no entra, i se li van deixant. I això és matar-nos, perquè són medicaments que ens fan falta, que ens donen qualitat de vida. I l'any passat ja augmentar el percentatge dels majors que varen morir. O sigui que d'alguna manera en aquests moments són carn de canyó, els majors. Perquè esto es capitalismo puro, neocapitalismo. Duros, euros. Lo que va a decir Botín ahí en Nueva York. En España hay dinero que entra por todos los sitios. Vengan a España, oiga.
dinero vamos sobrados, la prima de riesgo ha bajado, los bancos están llenos, vengan a España. Y es verdad que n'hi ha dinero. Lo que pasa es que els tenen ells, no el poble. El poble, ahí està, 52% de joves en l'atur, 6 milions d'aturats més, les fàbriques que no paren de parar, de tancar, com la del pa de Catalunya, la Fagor en Euskadi, el Pan Rico. I així tots els dies. Televisió, Canal 9, bueno, per tot arreu, per tot arreu. Aleshores, nosaltres per què lluitem? Perquè això no s'apliqui. Jo m'he estat llegint la Constitució, perquè és una llegida, i la Constitució diu que l'Estat té que mantindre unes pensions dignes, igual que una vivenda, que tampoc ho fan, una protecció als xiquets, que tampoc ho fan, té que tindre unes pensions dignes per jubilats. I això que diuen que no més tenen diners, perquè les pensions no les estem pagant nosaltres, si és que treballen, ens paguen les pensions, l'Estat no ens paga res. Al revés, els 72.000 milions del fons de reserva que tenien, que ja no el tenen perquè li estan tirant mà contínuament, no només per 6.000 milions per pagar-nos ara, li estan tirant mà per més cosetes. Le tiraren mà també per comprar prima de riesgo. Quan estava al 6 i pico, s'assustaren. I aleshores què feien? Tiraven mal calaix i dels nostres diners compraven prima de riesgo. Què passa? Que com aquesta prima de riesgo s'ha 3 anys i aquests diners no els tenen, estan bloquejats. I per això van apretar-nos en el tema de les pensions. Però això no està així en Europa. En França, per exemple, Marie és francesa, jo també cobro una pensió de França, les pensions no ixen només del calaix. L'Estat garantitza les pensions. I si no n'hi ha diners prou, se fa una reforma fiscal, com l'han fet. Això és l'única cosa que ha fet l'Hollande, per això se li van els actors, Richard Depardieu, tots aquests han fet russos, per no pagar fins al 80% d'impostos que li ha ficat a la gent que té diners. És a dir, han fet una reforma fiscal que qui més tiene, més paga, i en això se garantitzen l'escola, que no l'han tocat, això s'agrapa als francesos. L'escola, la sanitat també és agrapa d'ells, i en això tenen el diner. Però així no se plantegen reformar, fer una reforma fiscal, al revés. Així li diu el Montoro als defraudadors que tenien els diners en Suïssa. Si els dugueu, vos porten la multa i els impostos. Tios que havien robat, que era diners negres, blanquegen els diners, el blanquegen, que era diner robat, i damunt només paguen el 10%. Li lleva l'impost de societats, li lleva, per dir, l'IBEX 35, les 200 empreses de l'IBEX 35 són les empreses més riques d'Espanya, paguen un 4% d'impostos. És a dir, la Ford paga un 4% d'impostos. Jo pago un 21 d'impostos, de retenció fiscal, IRPF. Ells paguen un 4%. O sigui, que s'està governant, perquè si n'hi ha una crisi, n'hi ha una crisi, hi ha que ajustar, hi ha que estalviar. I els diners hi ha que saber en què se gasten. Que s'han gastat molt mal els diners. Això que Espanya tinga 100 milions d'aturats i siguem el país d'Europa que més aves tenim més aves que tota Europa, però que sí que som. Rutxil o què? Ja se pagarà, no? Ja se pagarà. Quan no tenim ni l'ample de via europeu, perquè nosaltres, jo no puc agarrar un tren en València i anar a Roma. En París uno agarra un tren i baixa a Moscou el mateix tren, perquè és un ample de via que és tot el mateix. Doncs en vez de canviar l'ample de via per ser Europa de veres, comencem a fer trens per rics, perquè jo l'AVE no l'he agafat ni sé quan l'agafaré, però jo 80 euros no me pago un bitllet. I arribo una hora més tard al matí, doncs arribo una hora més tard, però des luego no me pago un bitllet de AVE, per guanyar una hora. Perquè nosaltres teníem un tren que era el Talgo, que podia anar a 280 km a l'hora i me sobrava, o a 250, me sobrava la velocitat. No volia més. Bueno, doncs en això estem, en què nosaltres, ara ens ha tocat a nosaltres, als vells, i us mobilitzem, perquè democràcia no és només votar cada 4 anyets, això és el que es pensen. Dentro de 4 anys que vengan al cajón una buena campaña que pagan el Bárcenas y compañía, perquè jo me pregunto si això és democràtic. Si resulta que els dos grans partits que se presenten a les eleccions, la banca ja li dona, PSOE i PP deuen a la banca quasi 1.000 milions d'euros que no van a pagar mai.
que la banca financia campañas que en acabar no li cobra dinero. Ya les haremos el favor a la banca cuando gobernemos. Y damunt, descubrint lo del Bárcenas, que els empresaris estaven ahí a mogollón donant diner per campanyes. Així en València s'ha pagat tota la campanya el Bigotes. No és democràcia, si uns partits se presenten que tenen mils de milions per inundar molts de valles totes les avingudes, totes les expos publicitaris i omplir places de bou pagant autobusos i donant a berenar i donar xupa-xups i no sé què, on està la democràcia? No poden guanyar els dos que tenen diners, els dos que li interessa al sistema que guanyen, perquè els dos estan al servei del mateix. Perquè així qui mana ni és Zapatero ni és Rajoy. Així que mana és Emilio Botín, el que... Pues bona vesprada. Tenim així a molts membres del col·lectiu de Yayo Flautes de València. Jo crec que se podria dir que alguns ja sou cares quasi famoses, perquè apareixeu en molts diaris, heu aparegut en molts diaris, en moltes telenotícies, vull dir, sou cares ben visibles. Ells, des de que van néixer dins de la... Si m'equivoque, me rectifiques, dins de l'assemblea dels moviments de l'assemblea del 15M, estan presents en totes les manifestacions, a més estan presents de manera molt visible en totes les manifestacions que consideren que defensen una causa justa. Sou tots jubilats i pensionistes, és així, no? Sí, sí. Ells funcionen també de forma assembleària, a més són autosuficients i per tant independents. I bé, ells abans de parlar de les pensions explicaran un poquet qui són, què fan, com s'organitzen, però a mi m'agradaria llegir perquè m'ha agradat la presentació que feu en la vostra pàgina web, com se definiu a vosaltres mateixos, perquè pense que és molt il·lustratiu del que sou i del que representeu. Vaig a llegir-ho i ja comencem. Diuen, som de la generació que va lluitar i aconseguir una vida millor per als seus fills i filles. Ara estan posant el futur dels nostres fills i nets en perill. Estem orgullosos de la resposta social i de l'empenta que estan mostrant les noves generacions en la lluita per una democràcia digna d'aquest nom i per la justícia social, contra els banquers i els polítics còmplices. Estem al seu costat, de sentiment, a les assemblees de barri i també a l'acció. Si volen desqualificar la seva valentia anomenant-nos perroflautes, a nosaltres ens poden anomenar Yayoflautes. Benvinguts i... Molt bé, ens ha tocat a nosaltres la companya francesa, Marie-François. Benvinguda. Lo entiendo, pero no lo hablo. ¿Hablo castellano entonces? No, lo entiendo. Ah, va. Que ya es mucho. Parle valencià o castellà? Sí, chilla, que no te lo oigo. Si parlen valencià o en castellà, entén tot el món el valencià? Sí. Aleshores anem a parlar en valencià. Bé, dia que la companya és una militant també jubilada, francesa, una professora molt preparada, tota la vida està treballant en la cultura i vaig explicar un poquet el que som els yayoflautes i me vaig alçar perquè preferís que me singa tot el món. És que com són yayos alguns duen aparatet i tot, però no fallen, estan al carrer tot el dia lluitant. Bé, nosaltres quan vàrem veure los del 15M eixir al carrer i que despertaven la consciència als problemes socials i també a la política, que guarda una gran relació en tot. Política és tot. No hi ha tema social que no siga polític, tot és política. Quan varen veure aquests xavals que per primera vegada que havien viscut molt bé perquè els havien donat tot el que nosaltres no havíem tingut i ho havien donat a ells, perquè no tinguin que patir per el que nosaltres havíem patit. Jo m'he anat d'Espanya als 17 anys a França en un passaport fals, fugint de la policia, però allí em vaig trobar molta gent que se n'havia anat en la maleta de cartó per poder vinxar i enviar diners així pel milagro espanyol. El milagro espanyol de Franco no va ser més que 100 milions d'immigrants enviant divises a Espanya. Això és el milagro de Franco. I
quan varen veure estos joves que anaven a tindre que patir el mateix que nosaltres, diguérem, estos no saben de què va. Franco va aguantar 45 anys en una dictadura, no hi sabia parlar, ens va matar de fam, encara que molta gent ara diu que si vivíem molt bé com Franco. Però la realitat és això. Fins als anys 70 ja, al final dels 60, que la construcció va arrencar un poquet en les divises, Europa va obrint la mà, i perquè van estar bloquejats molts anys, això se'n van ser molt durs. Però van veure que els joves s'equivocaven, que pensaven que en unes sentades en les places i de més, en un debat que nosaltres estiguérem allà, tenien debat molt interessant, tocar en la cultura, tocar en la ideologia, tocar en la política, tocar en la religió. Això va ser una càtedra que me recordava a mi molt l'antiga Grècia de Pericles, parlant en aquestes places on tot el món parlava de tot i podia elegir el tema, on va néixer la democràcia. I me'n recordava molt això, aquelles àgores on se parlava de tot, de l'antiga Grècia. I jo vaig pensar, això sí és democràcia, no el que ens diuen que és democràcia, que no ho és. Però també pensàrem, i no van ser nosaltres, van ser en Barcelona, perquè és on va néixer el moviment de Llagoflautes, que nosaltres que sabíem lo dur que anava a ser, tenien que estar ahí en ells. Si ells fallaven, continuar la lluita. Els de Barcelona muntaren els Llagoflautes, van ser els primers, van començar a fer en televisió, a ocupar, a fer el que ells diuen trastalls, i nosaltres també, i els van veure en la tele i digueren, això és el camí. Democràcia és això també, protestar, pressionar els polítics perquè complisquen en el poble, perquè no enganyen i perquè no roben. I se crearen així manifestar també. Avui en dia n'hi ha Llagoflautes quasi tot Espanya. Estem coordinats, fent accions a nivell nacional, però ara en novembre tenim una a nivell nacional per el tema de les pensions, el que venim a parlar així, i estem coordinats, però també fent trastalls nostres, que se decidís tot en l'assemblea. Per exemple, des de fa un any estem en la porta de l'Ajuntament de València fent el que nosaltres diguem el lunes al sol. Som uns 200 iaios. No venen mai més de 50 o 60 a les coses, a les concentracions, perquè l'un té metge, l'altre té que dur el net a l'escola, alguns han tingut que ficar a treballar per donar-li a mitjar als nets i a les filles separades que l'han hipotecat a la casa i l'han llevat. Bueno, n'hi ha situacions increïbles, però sempre són 50. I tots els dilluns se fiquem en la porta de l'Ajuntament, davant de la Rita, de 6 a 7 de la vesprada en pancartes, li diguem el que són, no s'enfaden perquè saben que són això, que no ens roben les pensions, que són uns embusters, mentiders, que a més roben a muntó, i ahí estem ja un any. Ara anem a celebrar el dia 30 en una festeta el primer any de los lunes al sol. Ja van fer una festa a tots els Llagoflautes de tota Espanya que se juntaren així en València per l'aniversari, primer aniversari dels Llagoflautes. I van fer una festa, vingueren de Múrcia, vingueren de Castelló, de Barcelona, de Madrid, i van fer un escratx al bisbe, quan volien impedir ja la llei Gallardón, que les dones no puguen avortar, que si no sé què, que si no sé quan, i li van fer un escratx allí dient-les los curas los rosarios y menos rosario, no te metas, tú ocúpate de tus rosarios y deja nuestros horarios o algo así. La pancarta que hacen en l'ordre. Nosaltres fem les pancartes, tenim una utxa i s'autofinanciem ficant diners, en l'Unes al Sol un fica €1, l'altre fica... Tot s'ho paguem nosaltres. No tenim res a veure en cap partit polític, en cap sindicat, en cap organització. Som un moviment transversal. Ideològicament són d'esquerres, perquè és evident que nosaltres no eixim al carrer a defensar a Botín. El que eixim a defensar és al poble, als treballadors, a aquestes classes mitges que estan desapareixent, i això és esquerra. No ens equivoquem que el ric és de dretes i el pobre és d'esquerra. I si n'hi ha algun pobre que és de dretes, prou problema té ell, s'ha equivocat. Perquè n'hi ha una cosa que en el meu Facebook venia l'altre dia i dice, si un banquero y un obrero votan lo mismo, uno de los dos se ha equivocado. Y desde luego no es el banquero.
A veure, Botín, jo estic segur que no vota Esquerra Unida. I PSOE tampoc, que se du molt bé en ells. I bueno, i ahí estem. Nosaltres som poquets. Les trastalls que fem, què és el que fem? El dilluns tenim un altre. Bueno, este mes tenim un calendari, mire, vaig a llegir per damunt, perquè la marxa que duguem ni els joves la podrien dur. El deber és que tenim temps, tot ho fem pacíficament, sense violència, amb molt de respecte, però fent trastalls. Bueno, el viernes 18 tinguérem asamblea, 19 manifestación mañana contra la pobreza a las 6 de la tarde, el día 21 travesura, no dic on és perquè si no ens estarà esperant la policia, el miércoles 23 marcha contra el desempleo y la precariedad, el jueves 24 manifestación por la huelga de la enseñanza, el domingo 27 fiesta solidaria en el parque de Benicalap, estem donant, hi ha una agrupació que està donant de menjar a 40 famílies i anem a fer una festa on venen cantautors valencians, ve Paco Muñoz i molta gent més, i fem una festa i mos criden de tot arreu, allà i els altres. I anem a fer bocates, anem a ajudar-los a la festa, a lo que faci falta. Tot el món, a vegades no podem anar a tots. El miércoles 30, això sí és una festa. En Benigànim fem unes paelletes, toquem un acordeó, ballem i passem un dia jugant a les cartes, ballant i disfrutant, que n'hi ha temps per tot. N'hi ha que fer-ho tot. El jueves 31, Quart de Poblet, n'hi ha una escola en Quart de Poblet de minusvàlid i que li ensenya a la xiqueta a treballar i demés, i estan 6 mesos sin passar-li la subvenció la Generalitat. Ni paguen els professors, ni paguen el centre, ni paguen res. I estem ajudant-los també en aquesta lluita. I així n'anem. No parem, i a molts llocs no podem anar perquè diem no. Nosaltres tenim, que ho deia a l'assemblea, tenim un pòster on hi ha una iaia flauta que se lleva la camisa i baix està el traje de Superman. I jo li dic que això és una foto, que no és de veure, que no són Superman, no podem estar en tot arreu. Què és el que fem nosaltres? Se fiquem en una conselleria, quedem en un lloc proper d'una conselleria, d'un banc, si és un banc el que anem a fer, i els xalecos els duguem amagats. Anem entrant al banc, han ocupat Bankia per lo de les preferents, també han estat en les preferents, els de Barcelona se tancaren en l'ambaixada d'Alemanya per protestar contra la Merkel, s'han tancat en sanitat, en l'ensenyament. L'última que han fet han sigut en la Conselleria d'Ensenyament i Cultura, enfront de l'antiga FED, allà en Campanar. El que fem és entrem de 2 en 2 o de 3 en 3. I s'esperem ahí, quan estem tots en el hall, fem una senyal, se fiquem els xalecos, traguem l'escrit, que sempre duguem un escrit, i exigim que mos reben, el conseller o el que siga, que és el que fan el dilluns, i no mos deixen, ens llevaven el segurate, mos volen tirar, es comencen a espentar un poquet, nosaltres venim somos esto es democracia, queremos ver a nuestro político, a la alcaldesa o al que siga, y bueno, pues mientras esa pelea està ahí i uno va a registrar, però si no mos dicen, va a registrar el document, a registre, un de nosaltres o una, pues està llegint en veu alta. Tota la gent, inclús de les oficines, moltes vegades ixen de les oficines els treballadors, mos escolten i se veu, per exemple, quan estiguem en la Conselleria de Sanitat, que les oficines estan dalt, n'hi ha com un, no sé si alguns han estat, doncs dalt n'hi ha com un balconades, i totes les oficines estaven en les balconades miramos y cuando acabarem el manifesto aplaudimos. En la ciutat de la justícia lo que pasa es que la Guàrdia Civil se fica molt xula i a mitad de manifest pues, mos tragué la Guàrdia Civil per la força. També ocuparen la ciutat de la justícia protestant per les noves tasses, perquè la justícia gratuïta, com diu la Constitució, això s'ha acabat. La Constitució, esto se l'han passat. Jo avui m'ha ficat este matí a llegir-la un poquet. Si en la Constitució està marcat que la sanitat té que ser pública, com l'estan privatitzant? Si diu, l'article de la Constitució 14 diu que té que ser sanitat pública. Bueno, se l'estan passant, només parlen de la Constitució quan les interessa. I bueno, ahí estem, perquè nosaltres diem des del principi, com els joves del 15M, que això no era una crisi. Això és començar con la Lehman Brothers, una estafa bancària en Estats Units, l'escampar els bonos basura, això que va fer, va escampar tot el sistema bancari,
que ningú sap encara el que tiraren de paperets, els bancs s'arruïnaren, així damunt és que vingué lo de la crisi de la ratxola i no va agafar tot. I va haver una data que és important tindre en compte, i un fet, és que damunt en este país se ficaren d'acord, i esa constitució que ens diuen que no se pot canviar, ni la llei sàlica per Borbons, això no se pot canviar, la constitució és intocable, no se pot tocar, això no se canvia. Però resulta que un bon dia se fiquen d'acord. Zapatero, que estava governant, i Rajoy, per una truca de la Merkel i l'Obama, se fiquen d'acord, i en 24 hores ens canvien la constitució, que havia estat votat en referèndum, perquè el deute espanyol, privat, passe a ser públic, és a dir, que passe a que el paguem nosaltres. Perquè nosaltres no hem viscut per damunt de les nostres possibilitats, d'això res, Algú haurà viscut, nosaltres no. Perquè el que se va comprar una casa que després no l'ha pogut pagar, que no és viure per damunt de les seves possibilitats, una casa diu la Constitució que tenim que tindre-la. Com el govern si no fa cases, com en Alemanya o en França o en Inglaterra, pues se tenen que comprar. Pues ara ja no la tenen perquè el banc ja lleva les cases perquè no podien pagar. Però ells se ficaren d'acord en una nit per modificar l'article 135 de la Constitució. I diu que els primers diners de l'Estat, els primers diners que tinga la caixa de l'Estat, és per pagar el deute que tenen els bancs privats. És a dir, els francesos, els holandesos i els alemans. Si el que queda d'ahí és per ensenyament, és per sanitat, és per col·le, per neteja, per tot això. Només n'hi ha dues coses que per ara no han tocat. És l'exèrcit i l'església. I la policia. Mira, avui han aprovat 6 milions més per comprar-li bombetes per a la policia. No sé si esperen una revolució o què, però 6 milions d'euros. I aquests 3 pressupostos no s'han tocat. Tot el demés, totes aquestes retallades són perquè el deute de 3 bilions d'euros, 3 bilions, se té que pagar. El dèficit espanyol en aquest moment s'ha passat al 94%, el dèficit públic al 94 o 96%. És dir, que això nosaltres pensem que no se pot pagar. Si no n'hi ha una quita, això no se pot pagar. Perquè, clar, ha hagut una recessió, s'ha perdut empleo. Al perdre empleo, les nostres pensions perillen. I ara explicaré per què. Si no n'hi ha recaudació, no n'hi ha diners per pagar les pensions, ni la sanitat, ni les escoles, perquè hi ha que pagar el deute. Tot el mas que té Espanya és el deute que hi ha que pagar. I qui l'ha fet? Doncs no nosaltres, els treballadors, ni les classes mitges. Aquells que se ficaren perquè es votaren un aeroport on no tocava, com el de Castelló per les cigüenyes, o el de Ciudad Real, bueno, ara el venen per 10 euros, pense que l'han ficat en venda, quan va costar 300. Totes aquestes autovies que han fet autopistes de peatge privats que no va ningú i també les volen vendre, i totes les barbaritats que han fet, incluint també lo de la plataforma esta per gas de Castelló, que ara resulta que hi ha que pagar-li al Florentino 1.700 milions d'euros per la plataforma. Le tenim que pagar nosaltres, que estem aquí. Home, entonces on està la gestió privada? Això és una empresa privada. Si no van fer les proves que tenien que fer i ara n'hi ha una falla, si les ha incidit mal el fallo, tindran que pagar ells a 1.700 milions, no? L'Estat, el Suprem ha dit avui que l'Estat li té que compensar a Florentino, que és l'amo de la plataforma, 1.700 milions d'euros. I així va tot en aquest país. I en un país on la gent, i desgraciadament jo tinc un gran reproche a la majoria dels iaios, perquè aquests centres de jubilats que han fet als iaios, els han fet centres, jo penso que per idiotitzar-los. Perquè ja tens per jugar al tute, per veure corredors de bous, per veure partits de futbol i per pensar. Els majors són majors, però ni som idiotes, i això funciona. Això funciona fins a que un se mor. I si no fa funcionar és quan s'atrofia. Y cuando pensemos que no sirve para nada, ¿qué vamos a hacer? Todos roban, a mí déjame que estoy viendo fútbol, a mí déjame que hay partido. Yo me quedé, a un home l'altre dia li vaig dir, mire, a un major, en la qual vaig dir, mire, vostè no és un home, vostè és un tros de carne en pate. Perquè, hòstia, nada sirve para nada, yo no sé de nada, yo no sé... Se pot llegir, se pot viatjar, se poden fer moltes coses.
Bueno, i ara, m'estic enrotllant, vull parlar de les pensions, que és una de les coses que nosaltres estem per ahir per el poble explicant. El sistema de pensions espanyol és un sistema, n'hi ha una part que és dels imports de l'Estat, que són les no contributives, que ixen de les arques de l'Estat. I en acabant estan les contributives, dels que han pagat una cotització, i se calcula, fins ara ve la reforma greu, se calcula, per tindre el 100% de la jubilació, hi ha que haver cotitzat 35 anys, per tindre el 100%. Si tens el 30, ja te lleven un percentatge, si tens 15 anys, per la mínima 15 anys, per la mínima. Se calcula com? Se calculava els salaris acumulats dels últims 15 anys, que són 180 mensualitats, pense, dividit per 14, perquè es queden 14 pagues. I això és el que li quedava a les contributives. Bueno, ara això no va ser així. Ara se va calcular en 25 anys. Més anys, menys diners. Al dividir per més anys, menys diners. Menys és menys, hi ha qui diu que no ho entenc. I les altres, i passa a 68 anys. I hi ha que tindre 38 anys de cotització i jubilar-se als 68 anys. Però damunt, n'hi havia una cosa que els polítics pareixia que s'havien ficat d'acord, perquè quan se disputaven ja des de la UCD el vot del Yayo, si votas a Suárez te darán aumento las pensiones, parecía que nos pagaba, yo es que la pensión no me la regalan ningú, la pensió la cobren perquè han cotitzat, i en este país el que treballa cotitza perquè ja està jubilat i és el sistema que tenim, no s'acumula en un calaix per després tenir el diner nostre, no, els que treballen, els que estan treballant ara ens estan pagant a nosaltres les pensions, les no contributives no, ixen d'un altre pressupost. Bueno, pues resulta que s'havien ficat d'acord perquè la pagueta, la revisió salarial fora en una pagueta que nos daban en gener, que havia hagut en l'any anterior. Un 2% d'IPC ens augmentaven l'IPC automàtic, perquè no n'hi haguera polèmica que si les pensions les paga el PSOE o les paga el PP o Aliança Popular. Això estava clar, venia el mes de gener, inflació passada, 1,9 d'augment. Això s'ha acabat, ja s'ha acabat l'any passat. Nosaltres farem demandes perquè o havien fet la llei en desembre i nosaltres diem, no, la llei no tiene carácter retroactivo, per tant ens deveu 11 mesos. I molts de nosaltres farem demandes reclamant el 1,9 que ens robaren ja, del 2012. Però ara el que van a fer és donar-nos el 0,25%. No se diu si a tots el 0,25 o damunt serà a les menys de 700 euros el 0,35 i els de 1.000 euros ja per quedar el res, no se sap. Encara no han dit si va ser a tot el món o de totes les maneres. El 0,25 ens van a robar més d'un 2%, perquè si ha hagut estos anys passats estan havent un 2,9% d'inflació. Si te donen el 0,25 t'estan robant un 2,50 o 2 en 10 anys per no sé, el 10% de salari. I en les pensions que n'hi ha en aquest país, perquè jo tinc així les pensions, i més del 50% cobren pensions de menys de 700 euros. Més del 50%. I no parle de les que n'hi ha de 180 euros, de 300 euros, de 250 euros. O sigui, n'hi ha pensions verdaderament de pena, que si en 10 anys o en 5 anys van a perdre el 10 o el 15%, se calcula que se va perdre un 10% en 10 o 12 anys. I això és el que ve. Però damunt, el 0,25 és ara, però el que tenen previst és que les pensions es van a valorar en funció d'una comissió d'expertos que valoraran quants anys de l'esperança de vida. Estos acabarán dient com el ministre japonès que va dir es que no se me mueren, que no tenía prou diners para pagar, es que no se mueren los viejos. Van a acabar dient-lo. Ja n'he començat, perquè en el medicamentazo, que ha sigut una altra manera de baixar-nos les pensions,
perquè el medicamentazo no és de veure el que diuen és que paguen el 10%, no, és que 450 medicaments que teníem en la Seguretat Social ara són privats i paguem el 100%. I jo veig a la gent major que va a la farmàcia i quan li diu la farmacèutica 32 euros, és que este no entra, i se li van deixant. I això és matar-nos, perquè són medicaments que ens fan falta, que ens donen qualitat de vida. I l'any passat ja augmentar el percentatge dels majors que varen morir. O sigui que d'alguna manera en aquests moments són carn de canyó, els majors. Perquè esto es capitalismo puro, neocapitalismo. Duros, euros. Lo que va a decir Botín ahí en Nueva York. En España hay dinero que entra por todos los sitios. Vengan a España, oiga. Dinero vamos sobrados, la prima de riesgo ha bajado, los bancos están llenos, vengan a España. Y es verdad que ni hay dinero. Lo que pasa es que els tenen ells, no el poble. El poble, ahí està, 52% de joves en l'atur, 6 milions d'aturats més, les fàbriques que no paren de parar, de tancar, com la del pa de Catalunya, la Fagor en Euskadi, el Pan Rico. I així tots els dies. Televisió, Canal 9, bueno, per tot arreu. Aleshores, nosaltres per què lluitem? Perquè això no s'apliqui. Jo m'he estat llegint la Constitució, perquè és una llegida, i la Constitució diu que l'Estat té que mantindre unes pensions dignes, igual que una vivenda, que tampoc ho fan, una protecció als xiquets, que tampoc ho fan, té que tindre unes pensions dignes per jubilats. I això que diuen que no més tenen diners, perquè les pensions no les estem pagant nosaltres, si és que treballen, ens paguen les pensions, l'Estat no ens paga res. Al revés, els 72.000 milions del fons de reserva que tenien, que ja no el tenen perquè li estan tirant mà contínuament, no només per 6.000 milions per pagar-nos ara, li estan tirant mà per més cosetes. Le tiraren mà també per comprar prima de riesgo. Quan estava al 6 i pico, s'assustaren. I aleshores què feien? Tiraven mal calaix i del nostre diner compraven prima de riesgo. Què passa? Que com aquesta prima de riesgo s'ha 3 anys i aquests diners no els tenen, estan bloquejats. I per això van apretar-nos en el tema de les pensions. Però això no està així en Europa. En França, per exemple, Marie és francesa, jo també cobro una pensió de França, les pensions no ixen només del calaix. L'Estat garantitza les pensions. I si no n'hi ha diners prou, se fa una reforma fiscal, com l'han fet. Això és l'única cosa que ha fet l'Hollande, per això se li van els actors, Richard Depardieu, tots aquests han fet russos, per no pagar fins al 80% d'impostos que li ha ficat a la gent que té diners. És a dir, han fet una reforma fiscal que qui més tiene, més paga, i en això se garantitzen l'escola, que no l'han tocat, això s'agrapa als francesos. L'escola, la sanitat també és agrapa d'ells, i en això tenen el diner. Però així no se plantegen reformar, fer una reforma fiscal, al revés. Així li diu el Montoro als defraudadors que tenien els diners en Suïssa. Si els dugueu, vos porten la multa i els impostos. Tios que havien robat, que era diners negres, blanquegen els diners, el blanquegen, que era diner robat, i damunt només paguen el 10%. Li lleva l'impost de societats, li lleva... l'IBEX 35, les 200 empreses de l'IBEX 35 són les empreses més riques d'Espanya, paguen un 4% d'impostos. És a dir, la Ford paga un 4% d'impostos. Jo pago un 21%. Un 21% d'impostos, de retenció fiscal, IRPF. Ells paguen un 4%. O sigui, que s'està governant, perquè si n'hi ha una crisi, n'hi ha una crisi. Hi ha que ajustar, hi ha que estalviar. I els diners hi ha que saber en què se gasten. Que s'han gastat molt mal els diners. Això que Espanya tinga 100 milions d'aturats i siguem el país d'Europa que més aves tenim més aves que tota Europa, però que sí que som. Rutxil o què? Ja se pagarà, no? Ja se pagarà. Quan no tenim ni l'ample de via europeu, perquè nosaltres, jo no puc agarrar un tren en València i anar a Roma. En París uno agarra un tren i baixa a Moscou el mateix tren, perquè és un ample de via que és tot el mateix. Doncs en vez de canviar l'ample de via per ser Europa de veres, comencem a fer trens per rics, perquè jo l'AVE no l'agafar ni sé quan l'agafaré, però jo 80 euros no me pago un bitllet. I arribo una hora més tard a Madrid, doncs arribo una hora més tard.
pero desde luego no me pago un millón de euros para guanyar una hora, perquè nosaltres teníem un tren que era el Talgo, que podia anar a 280 km a l'hora i me sobrava, o a 250, me sobrava velocitat, no volia més. Bueno, pues en això estem, en què nosaltres, ara ens ha tocat a nosaltres, els vells, i us mobilitzem, perquè democràcia no és només votar cada 4 anyets, això és el que es pensen. Dentro de 4 años que vengan al cajón una buena campaña que pagan el Bárcenas y compañía, perquè jo me pregunto si això és democràtic. Si resulta que els dos grans partits que se presenten a les eleccions, la banca ja li dona, PSOE i PP deuen a la banca quasi 1.000 milions d'euros que no van a pagar mai, que la banca financia campanyes que en acabar no li cobra diners. Ya les haremos el favor a la banca cuando gobernemos. Y damunt, descubrint lo del Bárcenas, que els empresaris estaven ahí a mogollón donant diner per campanyes. Així en València s'ha pagat tota la campanya el Bigotes. No és democràcia, si uns partits se presenten que tenen mils de milions per inundar molts de valles totes les avingudes, tots els spots publicitaris i omplir places de bou pagant autobusos i donant a berenar i donar xupa-xups i no sé què, on està la democràcia? No poden guanyar els dos que tenen diners, els dos que li interessa al sistema que guanyen, perquè els dos estan al servei del mateix. Perquè així qui mana ni és Zapatero ni és Rajoy. Així que mana és Emilio Botín, el que però que n'hi ha gent que està patint molt i que no arriba a final de mes. En la meva escala ja 3 o 4 no poden pagar els gastos d'escalera i... Hi ha molta misèria, de veure. N'hi ha 3 milions de famílies que no entra una hileta a una casa. Jo no sé com fa, perquè la solidaritat també s'acaba. Molt ja ho estem donant de mitjar a fill, ajudant als nets, però si damunt ens rebaixen les pensions, ja no podrem. I a més, el que teníem estalviat, a un ho han robat en preferents i els altres l'han gastat ajudant a la família. I en això estem, en aconseguir que tots aquests mareis, ja on anem, li diguem a tots el mateix. Nosotros vamos a todas, a la sanidad, a la enseñanza, no sé què, però tot això hi ha que juntar-lo. Tot això hi ha que juntar-lo. I eixir al carrer per milions, no per cents de mil, per milions. I encara aixina se m'ho riuran. Se m'ho riuran, perquè jo penso que no tenen vergonya. Però això tindrà els seus efectes, com lo de les illes, que per cert, xapó a l'ensenyament, ho ha fet de meravella, jo he estat parlant amb ell, i de meravella. Heu aconseguit que pares, xiquets, els que han vingut d'allí d'avui, diu que apujaren l'autobús per anar a l'aeroport i duien les camisetes de l'ensenyament i ja s'havien quedat d'estanyar perquè en un bar el cambrer havia tret els diners i havia pagat els 2 bocats. I en l'autobús el xòfer ha tret els diners i ha pagat el seu bien, no els ha pagat. I ho està totes les illes volcats en el tema nacional. I no van a guanyar la vaga perquè s'han tancat en banda i van a dir que no, però la gent això ho van a pagar. En les pròximes eleccions ho van a pagar, perquè ahí n'hi ha classes mitges. N'hi ha hasta alcaldes del PP en la camiseta de l'ensenyament fent assemblees i tirant la gent al carrer. Pares, xiquets. I va ser una camiseta d'estes vostres de veste verde que no sé si us has vist i la gent per el carrer viva i... O sigui, les lluites sempre paguen. Els que diuen ¿para qué luchar? No sirve para nada, està molt equivocat. Una vaga, una lluita, encara que tingues que trencar la vaga perquè tens que minxar, la tingues que trencar, mai se perd. I aquesta lluita s'acumula per la pròxima vegada. I això ho paguen. Això ho paguen. Jo no sé si se n'aniran avant, com en alguns països sí que s'han tirat. En Islàndia, per exemple, se tira la gent al carrer, ficar a tots els banquers en la presó, al jefe del govern a la presó, però no està... El mateix que si la crisi, què crisi? La banca deixaren que s'afonara, no se va pagar el deute, es dugueren als tribunals el Consell d'Europa i ho pergueren, perquè la gent no... Llevaron a la banca que ha quebrat, nosotros, què tenim que poner nosaltres en la banca? I ho han guanyat, i avui Islàndia està creixent al 4,5%. Té els banquers en la presó, han fet un altre govern, una altra Constitució, agafaren gent del poble, 50 intel·lectuals, gent de totes les classes socials, i elaboraren enmig d'una plaça una Constitució nova, que no tenia que res que veure amb l'altra.
I ara tenen un govern dels irlandesos, i els banquers on tenen que estar, que potser estan en la presó, i això és possible. És una illa, és més xicotet, però a nivell més gran també se pot. Que Rússia va fer una revolució i és el país més gran del món. Ja fa molts anys, però la varen fer. És possible, sí que és possible. I en això estem nosaltres. I estem intentant conscienciar la gent. Anem conscienciant la gent. Els joves, anem a les manifestacions. Els joves ens admiren perquè veuen que estem allí. Hi ha gent de 85 anys, de 87 anys lluitant per ells, perquè estem fent-lo per ells. I estem sacrificant-nos fins als viatges que se podien fer per allí, perquè algú poden fer-lo, i estem allí tots els dies, 5 dies a la setmana, quan no és una cosa és una altra. I encara hi ha allò quan fem les assemblees, que tot ho aproven les assemblees, dicen, es que estamos haciendo poco. Ahí tienen una asamblea. Es que estamos haciendo poco. Y yo miraba la lista y ya un compañero, Pepe, el que afina la pancarta, decía, pero ¿qué decís? Si es que todas esas cosas ya hay que organizarles también. Estem visitas pobres, estem organizando cosas, tenéis reunión. Emisores de radio, el lunes, la universidad, una emisora de radio, entrevista, no podemos ir. La Universidad de Valencia, un estudio sobre los yayos flautas que están haciendo. Estem anant a la universitat, a donar xarres a la universitat també. Hem estat en totes, en la Politècnica, ràdios, televisions, no parem. Allí van fer un reportatge també, una televisió alemana de 4 hores que venien a la flauta, bueno, és que un 4 hores de televisió per a Alemanya. Però no és per ser famoso ni res, perquè nosaltres ja a aquesta edat ser famosos, el que no té prostata de reuma i el que no té pitopàusia i a fas de protagonisme res. Estem lluitant perquè de veres, a més, n'hi ha una companya, per cert que està així, que és de Benissanó, que Benissanó és la cuna del PP. Allí estan tots enxufats en la Generalitat. I professors el que vulguin, però allí lluitan Benissanó i estava Margarita, se va quedar viuda i estava Margarita. Y nos va con ellos y se vinguén nosotros. No te voy a señalar, para que por si te da vergüenza. Se vinguén nosotros y mordió muerte de galla. Me da una montada y dice, ha sido venir a luchar. Se me ha ido la depresión. Se me han ido los males. Que a vegades se olvida les pastilles en els almorzars. Però soc jove, soc una dona nova. Ara és una de les que va anar a parlar a la ràdio el dia. I de veres, lluitar és sentir-te viu, sentir que eres útil a la societat. Jo no sé la gent per què no lluitan més. M'ha passat tota la vida lluitant, i molts companys que n'hi ha així, companyes, i ara que volien retirar-nos, resulta que tenim que ir una altra vegada al ruedo, però bueno, no passa res, no passa res. Mon pare tenia 2 condenes de mort i se va morir en el puñalat, una republicana damunt, després en el soterrari i tot. És gent que no canvia. Quan hi ha vent al breig està bé que lluiten un dia, molt bé també que lluiten un any, però els millors són els que lluiten tota la vida. I això són els que val la pena. Els imprescindibles. I no és per tirar-nos flors, però... Els imprescindibles. Sí, jo he canviat un poc per fer-lo més comprensible. Los imprescindibles son aquellos que luchan toda la vida. Pero era un poco soberbia ya, ¿no? Porque yo no me sé que imprescindibles. Bueno. Jo m'he sentit la gent també, que jo vaig xerrar prou. No tens res a dir? Pero su padre porque Marí también, ¿no? Marí. Yo, ¿qué queréis que diga? Yo Lo de hace todas muy maneras bien. en valenciano no puedo hablar, porque es que a pesar de entenderlo, de leerlo, no lo hablo. Lo único que puedo decir es que, como mucha gente creo, y tal vez un poquito más, soy indignada. Que me estoy indignando por el mundo en el cual estamos viviendo. Que estoy mirando y por todas las partes donde estoy viendo es que las cosas no funcionan tal como tendrían que funcionar. Y esto me ha indignado y por eso me he juntado con Nuria y Flautas hace un poco más de un año. Y no me arrepiento porque, bueno, yo he sido profe durante muchos años y lo de comunicar a la gente cosas que creo que
que les pueda interesar, pues lo tengo dentro de la sangre. Y por eso pues quiero, cuando puedo, explicar cosas a la gente para que vea el mundo tal como es, porque es que los de arriba, que sea en España, en Francia, en Estados Unidos, por todas partes, los de arriba están engañando a la gente y les están durmiendo. Y creo que los yayoflautas, como otros movimientos, pero los yayoflautas particularmente, pues nuestro papel es este, dar fe de lo que hemos vivido, de lo que hemos visto, y esto, espabilar a la gente. Y por eso estoy aquí, nada más. Està fent una gran llavor, escriu millor que parla, i escriu molt bé. De fet, és traductora de llibres, és el seu ofici de mestre. Alguns tiren de menos als jóvenes del 15M, on estan? A banda de lo que tu has dit. El 15M va ser un moviment que quan la policia es començava a ficar els llets, el que van fer és organitzar-se per barris, dispersar-se. I un exèrcit dispersat és una mala cosa. Ja que tindré molta convicció a fer lluita de guerrilles, però ja no veuen la força que tenien en la plaça de l'Ajuntament després. També hi ha que dir, jo vull dir, que se va clavar al final un moviment àcrata dintre del 15M que va fer prou de mal. Va tindre molts intrusos dins, des de gent que volia convertir el 15M en partits polítics que se presentaren a la política, que era lo contrari del que el 15M volia. El 15M dia, si se fem un partit polític tindrem els mateixos problemes que un partit polític. Corrupció, buròcrates, etc. Volen ser un moviment social, estil de Grècia. En Grècia, els grecs tenien una pedreta negra i guardaven en sa casa. I quan eixien a l'àgora, si estava fent mal un polític, creaven un debat. El debat podia ser el comerç en el nord d'Àfrica, o la política o les relacions en altres, perquè eren ciutats-estat, en Atenes, en l'altre, bueno, en Esparta, Esparza. Entonces, creaven el problema, això era democràcia. Jo vengo a hablar d'esto, i se juntava la gent, i parlava del tema, i se dient, Pericles perquè és un dels tios que van tirar, està fent mal, el condenem a l'ostracisme. L'ostracisme a desaparèixer. Aleshores se ficaven una urna de a ver quién aprueba el día qualsevol. Yo pido que Pericles lo ha hecho mal y está vendiendo a Grecia y qué, porque su política no. Agafaban la pedreta y votaban. Si el nombre de pedres era superior a los que no habían picado la pedra, ese tío se tenía que anar de Grecia. Molts, abans d'anar-se'n perquè amaven a Grècia, se prenien la picuta, s'envenenaven. I això era democràcia, això no és democràcia. Els joves del 15M primer pensaven que era fàcil. Se van ficar molts infiltrats, hasta policies. Tots han vist policies que era des que se cascava la policia. Tots recordarem una frase: compañero, compañero, que soy compañero, no me peguéis, compañero. O sigui que els que havien agredit a les policies eren policies disfressats, per trencar el moviment. Tenen moltes armes ideològiques, cadenes de televisió, cadenes de ràdio, premsa. Ho tenen tot, diners. A un moment en el servei, com ha dit ella, la caja tonta que fa més mal que mal. Mal, molt de mal. I els joves... La caja tonta. Que duerme la gente. Exactament. I els joves estan un poquet endormits, però tot el que jo va sentir que ell parlava en aquestes places està ahí dins. Això no ho han canviat. Això té que explotar. I estem veient tots els joves en Alemanya, Inglaterra, no sé si heu vist que ara estan fent concentracions com els yayoflautes. I si un dia a la setmana en una plaça, o en Londres, o en Berlín, i en unes pancartes diguem queremos, no somos, perquè com la ministra le va dir que se anaven els joves d'Espanya para hacer las Américas, por aventura, ells trauen... O el príncipe de Pusair, que salgamos para hacernos valer. Sí. Pues ells estan en pancarte, però estan manejant,
están ahí en pancartas y convoquen a la prensa para decir, no, somos inmigrantes económicos, queremos vivir en España. Sí, eso está ahí, això té que explotar. N'hi haurà un moment, jo no sé quan, perquè mos han ficat el medicamentazo. Jo esperava que els iaios i serien dels jocs on els tenen aparcats i dirien alguna cosa, no? No prenen els medicaments, la majoria no els prenen, perquè la majoria no pot pagar-los. En menys de 700 euros al mes uno no pot pagar el butano, la llum que ha pujat ja el 8% de lo que va d'any, pagar 30 o 40 euros al mes de medicaments, ajudar als nens o als fills, és impossible, pagar l'escalera, l'escala, l'IBI, la basura. Això té que explotar. O si no explota ja és que tenim una capacitat d'aguant que ni en Nueva Delhi, ni en Nueva Delhi. Jo pense que no, pense que això té que explotar. Me callo, ya no hablo. Yo lo que quisiera decir es que desde luego después de tu intervención es muy difícil poder entrar a hacer algo, a decir algo que no hayas dicho. Pero a mí de las cosas que me preocupan después de lo económico es que este gobierno y el anterior, si quieres, o esta sociedad le está quitando... ¿Cómo sabe lo que eres? Le está quitando la esperanza a esta sociedad, a los jóvenes sobre todo, y las ilusiones. Porque es verdad que nosotros los que venimos del franquismo, por lo menos teníamos la ilusión de tirarlo. No fuimos capaces de tirarlo, nos murieron en la cama, pero teníamos la ilusión, por lo menos de hacer algo grande. Desgraciadamente, bajo mi punto de vista, por aquello que tanto habíamos luchado, que era una prensa libre y los partidos políticos, todo eso ha sido corrompido. Y como ha sido corrompido, estamos recogiendo los frutos de esa corrupción, ya de antes, no la de Bárcenas de ahora, que eso ya sabíamos que se iba a dar, y de la financiación ilegal y todo eso, que eso ya lo sabíamos que se iba a dar, porque no se había cambiado nada. En este país, desde los pactos de la Moncloa, no se ha cambiado nada, no se ha cambiado la monarquía, que es una dictadura disfrazada, el poder judicial, los empresarios, la iglesia, etcétera, etcétera, el ejército, no se ha cambiado nada. Lo único que nos han dicho, mira, así vamos a vivir un poco mejor, estamos en Europa, pero ¿qué es lo que ocurre en Europa? Están tomando las decisiones por nosotros. Es decir, nosotros tenemos una democracia, mala democracia, pero bueno, digámoslo, vale, elegimos a nuestros representantes cada 4 años. Estos representantes que nosotros elegimos, después van a Europa, se arrodillan en Europa, y luego ante los que se arrodillan en Europa, se arrodillan ante el que tiene el dinero, que no se ve, nadie sabe quién es, no puedes ir en contra de él, pero se arrodilla a Europa. Por ejemplo, la Merkel no es así porque ella es muy lista, es un monigote puesto por el capital. Entonces, nos han robado la ilusión, sobre todo a los jóvenes, nos han machacado la esperanza. Entonces, y nos da mucha rabia, verdaderamente a mí me destroza, porque yo tengo 4 hijos, y como comprenderás, tengo 12 nietos. Claro, ¿sabes? Pero me destrozan porque no los veo con ilusión. Es verdad que lo que tú has dicho antes los tiene ahí apalancados, es decir, ¿para qué? Ese ¿para qué? A mí me tiene destrozado. Entonces, yo estuve ilusionado con el 15M, pero tampoco le veía futuro, fíjate. Es decir, me dio ganas otra vez de luchar, de vivir, y esperanza, a ver qué pasaba, pero yo después decía, pero esto cómo se puede organizar en contra de este sistema podrido y con tanto poder, porque ya no es solo ello, es Europa y es Estados Unidos y es el mundo en general que vive sobre el sistema capitalista. Y es que nuestra gente ha chupado durante muchos años el sistema. ¿Cómo rompemos eso nosotros? Yo digo, y afortunadamente estoy con vosotros, que así como hacemos nosotros, solamente informando y diciéndole despertar ya, porque yo, a pesar de todo, sigo teniendo
esperanza en los jóvenes, nada más, en los jóvenes. Porque desde luego en los parados sí que no tengo fe. Tenemos 6 millones de parados y yo no los veo. Hay una chica... ¿Has acabado? Sí. Hay muchas gracias. La bella joven de... Yo tengo palabras que vas. Sí, vale, perdón, no había... Yo no la quería hablar. És a dir, jo no sé si vosaltres sabeu que la Generalitat, la gent que treballa allí, tenen prestes de les nostres diners. Prestes que agafen per a comprar-se un solet o un pis, el que et vulguin, però tenen prestes, sense pagar interessos. I quan cobren el sou, es queden, per exemple, segons el sou que cobren, ells es queden un tant per a que tornen els diners sense interessos. I això, estos senyors que estan comprant-se tot el que es rota per els ous, o per la figa, la mateixa dona, estos senyors estan comprant-se dels diners de dins de la Generalitat, que són nostres, sense interessos, sense anar al Però banc. està parlant de treballadors o de dirigents polítics? Tots, hasta els treballadors, que jo em conec un treballador... Així n'hi ha gent de la Generalitat, Bueno, eh? pues jo fico senyora. A més, perquè no vull destapar a la treballadora, però aquesta treballadora s'ha comprat un solet i és una treballadora en Generalitat. No sé si citarà en el jefe. No, pero yo conozco a molta gent de la Generalitat. Yo sí Hombre, que si sé. tienes un sueldo seguro te dan los bancos, te daban préstamos, pero para Lo que mí em dona ràbia a mi és que totes aquestes coses Hipotecas también. que està molta gent treballant en Generalitat i que no parla mai ningú, perquè, per exemple, també tenen allí el bar, quan paguen 4,80 euros i tot el món va a menjar allí, quan ho paguem nosaltres, això no ho diu tot No, ningú, jo estic que això és una d'acord. merda, això s'ha de dir, i el que aquí també està passant, i s'ha de dir, i tot això ho paguem nosaltres. Un aplauso, per favor. es mover Carmen, y tirarse a la calle. Carmen, que hay una chica que ha pedido la... Es que, ¿Te vas? Que yo estoy de acuerdo con Javier que això no és una crisi. Això és un estat neoliberal que ja se destapa la bèstia que està menjant-nos. I que me pareix molt bé perquè la força la tindrem si s'unim, que això ja es té totes les generacions. No és un bloc, no és un treball, no és un grup, som tots. I aleshores jo me sent molt recolzada al veure-vos a vosaltres en les manifestacions, a veure que s'esteu manejant. Teniu molt que aportar i que sou un pilar molt fort per a que aquestes coses canvien. I que moltes gràcies per haver-se organitzat i ajudar-nos a tots. De tota manera, el dia 24, que és dimecres, no? És dimecres? Dijous. El dia dijous se mos apujarà la moral a tots. Perquè anem a veure els joves, els mestres, que són... Avui en dia, si n'hi ha una vanguardia revolucionària en aquest país, són els mestres, és la gent de la cultura. Desgraciadament, la classe obrera, el que ha sigut sempre, el que més dia que era el motor de la revolució, desgraciadament, no n'hi ha res. Jo soc treballador de tota la vida, he treballat en la FON. No n'hi ha res més alienat, més resignat, i m'aneu a permetre, i més mamó que un treballador, per almenys en la FON. I en quasi tots els treballadors. Uns perquè tenen contractes basura, els altres perquè estan en un amo que no sé què, els altres perquè no pensen més que en el futbol. Però vas a veure el dijous, aquesta joventut espanyola, aquests mestres, l'exemple que, aquests sindicats d'estudiants, que són joves, l'exemple que ens van a donar. Ahí aneu a veure que aquesta semilleta, i tot i que tu també, José Manuel, que estava la història tira per avant i tira per carrere. I són passos. Ara estem en un moment així, però això canvia. I la història se repeteix sempre. Si no estic inventant res. És que antes, pues antes com ara, gens prenyats se quedaven en el neolític. I prostitutes n'hi ha des d'entonces també. I homes que li peguen a les dones maltratadors també. O sigui, que no estem inventant res. La història és cíclica. És cíclica. I anem a veure moltes coses. La crisis también. La crisis es el fin del capitalismo. El capitalismo está mort.
sí, encaje parezca que no, sí. Si estuvieran economistas marxistas, no, si ve, Poche, no, os enterra el planeta, a lo mejor se carreguen hasta el planeta, a lo mejor se carreguen hasta el planeta, pero el capitalismo está en crisis, si no n'hi ha res més perillós. L'imperi romà va ser més perillós quan estava desapareguent, que per cert tardà un segle i mig en desaparèixer, era més perillós en el segle II i III que en els altres temps d'esplendor de l'imperi i de la república. El capitalisme està mort, no té eixida, no té eixida. No sé si ho veureu o no ho veureu. El capitalisme el que passa és que està buscant una eixida i no sap quina, perquè el capitalisme ja està, el planeta ja està més de 12 tios que se reuneixen, ja no és ni la trilateral. No sé com se diu el nom, me fa major. Una organizació que està a la reina, no sé. El Club Bilderberg. El Club Bilderberg. Heu confem un equip. I ces 12 persones se reuneixen en un hotel, cada vegada en un continent, i decideixen el que hi ha que fer en el planeta. I és la democràcia que tenim. Però ja no n'hi ha ni recursos, ni matèries primes, perquè quant de temps anem a estar espoliant a Àfrica, que és on estan les matèries primes, robant-los perquè se muiguen de fam, l'uranio, lo dels mòbils, el cobre, el petroli, tot. Litium, exactament. No tindríem mòbils sense Àfrica, ningú tindria mòbil. Tenia un material que se diu el litio que només està en Àfrica. Entonces, ¿cuánto tiempo podremos estar todo un continente matando de fam para que una docena de ricachos tengan el planeta? No n'hi ha eixida, ho tenim molt mal, però som molt perillosos, perquè, a més, democràticament, quan la gent entén el sistema com funciona, que veig que no n'hi ha democràcia, l'última de la Merkel, ja en això sí que acaba ja. Ara n'hi ha problema en Europa perquè la Merkel diu que todos aquellos que no cumplan los presupuestos que ella diga no le dan dinero. Europa no dona el que nosaltres paguem a Europa, que ara són contribuents, Espanya ha rebut molts diners, molts, però s'han robat molt i s'han emotxacat molt també, i han fet molta infraestructura també, no? Podíem haver fet més coses amb diners que ha vingut a Espanya. Però ara resulta que clarament que n'hi ha problemes perquè la comissió li ha dit que no lo vota. La Merkel mana en tota Europa. Si Hitler ho arriba a descobrir això, parlaríem tots alemà. Ell ho va fer a lo bèstia, esta segons més lista. Quan jo estigui en la RDA fa 25 anys, o 30, en un curset, esta tía era la presidenta de las Juventudes Comunistas del PS, ahí no se llamaba Partido Comunista, ese era PSUAN, Partido Socialista Unificado de Alemania. Y esta era la jefa de las Juventudes Comunistas Alemanas. A cómo evoluciona la gente, Su padre era cura, era pastor. Pastor protestante, que esto sí que Pastor tiene... alemán. Sí, pastor alemán muy bueno. Entonces sí que se pueden casar. Y un pastor alemán que podíamos esperar. Una perrita alemana. Una perrita policía. Lo del 27, ¿qué es? Lo del 27. La festa del Parc de Nicolà. El diumenge és per el matí, de 10 a 3. Ahí venen a muntó de gent i no ven més gent perquè no han volgut. Perquè cantants que venen gratis, Paco Muñoz, ahorita està morint-se. La dona, ella jo flauta, la dona de Paco Muñoz.